I ara aquest ajut es dirigeix sobretot tant a propietaris com a llogaters que estiguin en pisos que necessitin rehabilitació d'instal·lacions, aïllament tèrmic, etc. Que també l'ajut pot arribar a 20.000 euros, pot arribar a ser del 100% quan es tracta de casos de precarietat econòmica i va amb una de les primeres mesures antigentrificació, que és que en aquest cas es fa un acord tant amb el llogater com amb el propietari i quan es fa aquesta rehabilitació dins d'aquest pressupost dels 5 milions, en aquest cas dels 20.000 euros, el pacte és que el propietari ha de mantenir el lloguer amb el mateix preu durant 2 anys. Bueno, aquest és una mica el plantejament d'aquest canvi de paradigma que en tot cas la Genet Sants pot ampliar, que s'està fent, no? Diguem-ne, ser molt més proactiu, tenir ja el mapa de la vulnerabilitat en quant a la rehabilitació residencial, actuar d'una manera molt més dirigida, molt més estratègica i, a més, intervenir en molts camps alhora, en moltes escales diferents. No, sabem que avui moltíssimes famílies estan patint talls que no permeten viure amb dignitat, no, amb habitabilitat, problemes que estem combatent a través de les oficines contra la pobresa energètica, però no només hem de saber-ho i hem d'interactuar amb l'empresa perquè no es talli el subministrament, sinó que hem de garantir que aquestes famílies tinguin menys consums per tal de poder, doncs, abaratir les seves factures i aconseguir, a més, un principi, no, de sostenibilitat, que és la millor eficiència energètica, no? El millor consum és aquell que no es fa, no? I, per tant, en aquest sentit, estem treballant-hi també des de les ajudes.